Hola a tots, soc na Maria Cifra, na Maria Llana, me coneixen aquí al Cudi i soc amiga de na Miquela. Mos coneixem de tota la vida, del sarau cudienc i som com el sarau sempre serà com una família. I me va dir un dia, Maria, ja que estem tan confinats tots, per què no m'ajudes i fem qualque vídeo entre tots? I així la gent pot seguir aprenent ball de bot mitjançant aquest canal de YouTube tan xulo que ha muntat na Miquela. I no ho vaig dubtar. Per tant, ara, si vos pareix, vos ensenyaré a fer el cruzat amb voltes seguides. A veure, si me surt, que fa molt de temps que no ball, i espero que el disfruteu. Vinga, anem cap allà. Cruzat amb voltes seguides. Bueno, no sé, supos que aquí me veig bé. Anem a començar. Sempre el que sabem que sempre se comença amb el peu dret, això ja ho sabeu. I anem a fer el cruzat i ho lligarem amb les voltes seguides, que també sé que ja ho sabeu fer. Vinga. Davant, cruzat, i potada. Cruzem peu dret, cruzem peu esquerre i potada. I ara lligarem les voltes seguides. Vale? 1, 2 i 3. Peu dret, el més enrere possible. S'aixeca l'esquerra per voltar. 2 i 3. Seguim. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. És igual que si féssim voltes seguides, però li afegim el cruzat. Val? Vinga, el tornarem a fer. Cruzat. 1, 2 i 3. Començant la volta. 1, 2, com si féssim un davant i seguint l'altre. 1, 2 i darrere. Cruzat. 1, 2 i 3, començant la volta. 2, un davant i començant l'altre. 1, 2 i un darrere. Cruzat. 1, 2 i 3, volta. 1, 2 i 3, volta. 1, 2 i 3. Si ara vos pareix, hi afegirem els braços. Els braços sempre van acompanyant les cames, val? Per dir, com sempre, començam el cruzat amb el peu dret i la mà dreta l'acompanya i començam. 1, 2 i 3, la volta també acompanya la cama. 1, 2 i baixa, i 3 davant i comença la segona. 1, 2 i enrere. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3, acompanyam. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Vinga, el darrer pic. 1, 2 i 3. Volta. 1, 2 i 3. Volta. 1, 2 i 3. Bueno, com veus, m'acosta, que fa molta estona que no ballava. Però la veritat que això mai se perd, és com calcar bicicleta, i estic encantada de poder formar part d'aquest projecte de la Miquela tan xulo com té. Ara el que he de fer és practicar molt i seguir ballant. Que qui balla el seu mal espanta. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.